Pipo, tu que ets l'home de la veu gruixuda. Per què rius? Ai, per allà sempre hem davant de la comarca. Però la tens gruixuda o no? Sí. Joy, enhorabona. ¿Te gustan las películas de Iglesias? Va, sisplau. Per cada dia així. No cal, ja... Se'ns esmalena el coral a la tarda, com que no diu guarrades, perquè la jo a desmalenar-me és difícil, per això. Sí. La Marta Marco Martix Martolina o Júlia Roberts catalana ha arribat molt puntual a Ràdio Catalunya, tot i ser de la faràndula no ha tingut cap problema amb l'autoritat des de les primeres coses que ens ha dit, cosa que sona estranya, perquè els de la faràndula ja sabem, però ella és tan ordenada que no ha passat. Ha hagut de fugir de Badalona després del canvi polític, ha quedat tan parada amb el nou alcalde que s'ha anat ben lluny, enmig de la muntanya, on hi ha ceps i altres bolets. Si l'aneu a veure al teatre, assegureu-vos de no anar acompanyats de ningú que estigui inconstipat. La Marta Marco i la Clara Segura ja tenen una dotzena de ganivets preparats per vosaltres. Ella és una dona perfeccionista, això ja ens ho ha dit, jo diria que més aviat, com diu el coral, perfecta. Voldria ser ballarina o duquesa d'Alba, si no pogués. I també ens ha dit, ha reconegut una cosa que tots sabíem, que és que els homes són meravellosos. Gràcies. Sap fer d'Artur Mas, de Joan Ortega, de Raixoll i parlar en català, això podria arribar aviat, no pateixis, i fins i tot ens ha regalat una seductora falca pel confús. Sí, com sigui, aneu-la a veure ràpidament al Lliure, que l'espera s'acaba, en aquest cas amb Clara Segura, fins al 18 de desembre, però després, a finals de gener, arribarem cuit amb grans actors com un tal Marco, Lluís Marco. Una jove promesa del teatre.